Doncs, molt bona tarda. Doncs sí, diguem-ne que tinc la sort d'haver nascut a l'era que tocava, no? Pentino canes i encara em dedico a jugar, el qual té el seu mèrit. És cert, i us explicaré un petit secret, és que jo vaig néixer el dia de Reis. I això, pues, suposo que té alguna cosa a veure, no? Jo crec que en el meu cas va ser determinant. Per què no? Ah, de veritat. Jo us proposo per començar un joc. I el joc consisteix en que aquí us presento la meva companya, es diu Esther. La veieu, que està amb unes cares de cop molt seriosa i de cop molt riallera, diguem-ne. I jo us pregunto, vosaltres, què penseu? Juga? Treballa? En quines juga? En quines s'està treballant? S'està divertint? Vosaltres què diríeu? Semblaria que les de l'esquerra, què? Les de la dreta? Sembla molt evident, no? Que amb unes està com molt sèria i treballant i les altres com molt divertides. Doncs anem a veure el que feia l'Esther. L'Esther resulta que aquí està jugant, i està jugant al Mario Kart. Amb una cara d'atenció, suposo que havia d'estar competint amb algú. I aquí què fa? Aquí juga el Music Hero. Aquest és un joc més seriós, un joc que podeu veure a Facebook, que és per treballar les competències de l'emprenedor. Aquí s'havia de concentrar una mica més, segurament, no? I aquí? Aquí està treballant. Per fi treballa, l'Esther treballa. De tant en tant treballa i aquí estava preparant una reunió. I aquí? Aquí està impartint una formació. I per el que sembla, la formació no estava malament perquè està com força riallera. Aquí juga, juga els homes llop. I sembla que devia ser una de les assassines perquè no fa cara de pànic, sinó més aviat del contrari, i aquí està botant sobre el llit. Això són les coses que fa la meva amiga Esther. De fet, fins fa relativament poc, diguem-ne que el dia i la vida la dividíem, no?, entre estones de lleure i estones de treball, amb una clara divisió. Hi havia moments en què has d'estar per el que toca, seriós, treballant, i moments que et podia permetre lleure. Diguem-ne que aquesta divisió constant entre lleure, llibertat i obligació, entre inútil i útil, entre plaer i esforç, estava realment molt distanciada en dos mons que poc es parlaven. Però, resulta que un bon dia sembla que això s'estronca, sembla que la frontera entre lleure i treball es dilueix, sembla que cada cop vivim més moments de treball, podríem dir, o hi ha qui aspira que siguin divertits, entre cometes, i altres moments d'oci en què jugar et demana molta concentració, molta atenció i molta seriositat. Aquest moment de barreja, per què està passant? És realment aquest és el moment? Què passa ara que no passava abans? No? Moltes coses. Però, de fet, aquesta barreja d'oci i treball no és un invent d'avui. Ja ens ho deia la Mary Poppins. A veure què ens deia la Mary Poppins. Ho podem veure, Xavier? Bueno, según se mire. Veréis, todo trabajo tiene algo divertido y si encontráis ese algo, en un instante, chap, se convierte en un juego. Y divertiros lograréis, mejor si así lo hacéis, el ser feliz, un truco es al fin. Un truco es al fin. Sembla que, chap, qualsevol feina, això ja ens diuen els nens. Els nens tenen aquesta màgia de convertir qualsevol moment, qualsevol objecte en un joc, en una joguina. Però això que fan els nens de natural és una capacitat que no és dels nens, és una capacitat de l'ésser humà. Tenim la capacitat, la tenim tots, de convertir qualsevol cosa en algo realment motivador, en algo realment atractiu. Bé, ja si ens deia la Mary Poppins, doncs, amb això apareix una paraula, que aquesta sí que s'ha posat de moda fa 4 dies, eh? Fins ara no ens havíem sentit a parlar. Comencem a parlar d'algo que es diu gamification, gamificació, ludificació, jueguitació, no sé ni dir-ho, que és molt complicat. Què és això de la gamificació? No? Per què passa? Per què realment cada cop veiem que el nostre entorn està més envoltat de joc? Per què passa? Bàsicament per dos raons, n'hi ha moltes, n'escollo dos per la sessió d'avui. Una és la pròpia tecnologia. La tecnologia ens permet unes coses que fa uns anys no les permetia. Si tu volies passar una tarda de jocs, doncs havies d'agafar els 40 juegos reunidos hyper i anar-te'n a casa dels teus companys a jugar al que fos. No? Ara portem un aparatet a la butxaca que es diu mòbil, que ho té tot.
no 40 juegos reunidos, no, en té milers de juegos reunidos per jugar sol, per jugar amb un altre, per jugar a mil coses absolutament diferents i sempre hi ha alguna que a tu t'agrada, fins i tot que no siguis gaire jugador. Per tant, la tecnologia ens està permetent una sèrie de coses que fa un poc temps no ens eren possible. Però també ha canviat una altra cosa, que som les persones. La generació nascuda en els anys 70 és una generació que no ha deixat mai de jugar. És una generació que d'adult ha perdut la vergonya de jugar. Fins fa poc semblava el més corrent pensar que això del joc era una cosa de nens, una espècie de sarrampió infantil que arriba a una edat que ja, ja es torna seriós, com els homes de Petit Príncep, no? Llavors ja deixes de jugar, deixes de fer tonteries. De fet, en el nostre vocabulari, el joc empejoratiu n'està plegat d'expressions. No juguis amb mi, això no és un joc, ja t'ha passat l'edat. Per tant, ara vivim en un moment que es donen dues conjuncions amb moltes d'altres que fa que tinguem més ganes de jugar que mai, que haguem perdut la vergonya de jugar, fins i tot quan som adults. No? Què significa gamificar? No? Els que s'han inventat aquesta paraula, de què ens estan parlant? Ens estan parlant d'una cosa molt concreta, d'una tècnica, però jo crec que podem anar més enllà. De què diu aquesta tècnica? Per una banda diu que tots els jocs tenen alguna cosa de molt atractiu, perquè si no, no ens hi posaríem a jugar. Tenen unes dinàmiques i unes mecàniques lúdiques que són el que fan atractius realment els jocs. A unes persones ens atreuen unes coses, a unes altres persones unes altres, depèn de com siguem, dels nostres gustos, les nostres experiències. Doncs, què es tracta? D'identificar, conèixer bé aquestes dinàmiques i aquestes mecàniques per veure en cada ocasió, en cada moment, en cada entorn, quines són les més adequades per fer què? Per atreure, per motivar, per fidelitzar, per induir a la participació. De qui? De qualsevol col·lectiu. D'adults, de nens, de consumidors, de clients, de qui sigui. I veiem cada cop, i aquesta experiència que es viu mitjançant aquesta identificació de tècniques, que no sempre són jocs, a vegades són activitats en forma de joc, no sempre hi ha un dau o hi ha un comptador, però són activitats que se'ns proposen que tenen tots aquests mecanismes, que identifiquen què és el millor de cada joc i en la situació o entorn concret decideixen què és el més adequat per, això que dèiem, atreure, motivar, fer participar a la gent. I per tant convertir aquella experiència en una experiència significativa, en una cosa que et toqui, que et bellugui, no només que et toqui el cap, sinó que et toqui lo suficient a les emocions per canviar o modificar el teu comportament, perquè acabis fent aquelles coses que se't demanen. I això qui ho fa? Ho està fent molta gent. I d'ambients molt diferents. Perdó, abans he anat ràpida, vaig veient el rellotge, i m'he oblidat, evidentment, però aquestes mecàniques de joc, col·locar-les en entorns de no joc, a lloc on tu no et diries mai que toca jugar. Aquí en tenim uns quants exemples de diferents empreses. No? BBVA té un joc a la seva pàgina web que el que pretén és que ens hi passem moltes estones dintre de la pàgina web del BBVA veient totes les ofertes que tenen, tots els productes que tenen, que no ens els miraríem mai perquè és avorrit que no vegis, però s'han empescat una cosa que els ha semblat que ens podia motivar i a canvi de punts, de medalles i de coses, doncs sembla que tu, i de convidar els amics que també vinguin a mirar, doncs sembla que t'hi estaràs més rato. I en tenim diferents. Foursquare, que és una aplicació que segur que molts quan heu arribat aquí heu fet check-in, perquè jo he vist que ja hi havia molts check-ins a l'Institut Pere Mates, per tant que l'utilitzeu. Pasqual, ens inunda la ciutat de fruites perquè coneguem la nostra ciutat i encontrem les propostes que ells ens fan repartint fruites amagades per tota la ciutat. La web del fashionista, on les dones s'exhibeixen la roba que porten de matí i juguen a fer de models. Però no només les empreses que tenen unes voluntats de màrqueting o de comercialitzar els seus productes, també la política. A la campanya, darrere la campanya d'Obama i Romney, ha sigut una de les campanyes més jugatitzada, més gamificada. S'han aparegut quantitat de jocs per totes bandes de com fer arribar als votants la forma de pensar, els discursos, les maneres de cada un dels candidats, o altres jocs, com aquell que teniu aquí baix, que el que pretén és que la gent s'animi a conèixer el que és la política, s'animi a conèixer què diuen els partits, puguin votar si el que diuen els partits, el que diuen els candidats, són el que realment estan fent o no. És tot un... O altres, en plan de burla i còmic, com el Angry Bunga, referit al Berlusconi.
el tercer sector també s'està també aposta per gamificar les seves propostes. Cada cop més associacions, més ONGs estan fent arribar a la societat els seus missatges a través i en forma de joc, com una manera d'educar, en aquest cas, pues, simular pues, què passaria en una situació de guerra o què passaria en altres situacions, el Greenpeace, per exemple, aquesta altra. No? Teniu diferents exemples de com les associacions també intenten fer-nos arribar el seu missatge d'una manera diferent. És a dir, no només explicant-nos utilitzant la raó, sinó mobilitzant les nostres emocions i intentant arribar a les nostres motivacions. El món de la salut, tant la salut, el primer per investigar i promoure la investigació científica a través d'aquests puzzles jocs de Foldit, com la salut. En aquest cas és per fer footing, un d'ells, en què et persegueixen uns esperits que si no corres t'atrapen i per tant doncs, has de posar-te de les piles i córrer la teva carrera i midir, exacte, exacte, bueno, i com molts altres. No? Però arribem al tema, per mi, més interessant, com es deia en la meva presentació. Què passa amb l'educació? Podem gamificar l'educació? Realment el joc pot aportar alguna cosa a l'educació? Sembla que sí. Sembla que cada cop hi ha més escoles, més institucions que creuen que realment el joc pot arribar a fer alguna cosa diferent. I no es tracta de fer jocs, o no es tracta només de fer jocs. Es tracta de col·locar el joc en singular, és a dir, l'actitud lúdica, l'actitud de curiositat, l'actitud d'esforç, de repte, en el cor del procés d'ensenyament i aprenentatge. No es tracta només de divertir els nens, no es tracta només que s'ho passin bé, que per suposat, que si fas una cosa motivat i alegre et surt millor, per suposat, però és que jugant acceptem reptes, mantenim l'esforç sostinguda durant molta estona i a més despertem la curiositat que és el motor de l'aprenentatge. Aquí teniu alguns, alguns exemples d'escoles i d'institucions que estan investigant, en aquest moment hi ha dues escoles, una a Chicago i una altra a Nova York, que envasen tot el seu procés d'ensenyament i aprenentatge amb game-based learning i amb jocs que els mateixos professors, amb l'ajuda de dissenyadors de jocs, estan implementant a l'escola. I, sí senyor, és això, és posar en el cor, com dèiem, del procés d'ensenyament i aprenentatge aquesta actitud lúdica. Diferencio molt breument joc de jocs. Els jocs són els fragments, el que veus, l'activitat que acabes realitzant. El joc en singular i majúscules és realment l'homo ludens dels que ens hablava el Huizinga, no? És realment aquest moment d'actitud lúdica davant de la vida. Per tant, el que jo i molts d'altres, per sort, però si no ho hagués fet jo sola, proposem és passar de la formació a la transformació. Realment a utilitzar el joc com una eina que permet trencar amb els pas mentals, qüestionar-los, que permet posar en quarantena els nostres prejudicis, que permet realment canvis importants, no en el que sabem per saber-ne més, sinó en el que som i en el com som. I per últim, juguem. Jo us proposo un minijoc, en queden dos minuts, i els aprofitarem jugant. Perquè de nou llueixi en aquesta sala el joc i l'actitud lúdica que crec que totes les persones portem dintre. No? Jo el que us proposo, i ara us repartiran, jo us he portat un joc que podeu portar a la butxaca, a part dels del mòbil, que segur que els porteu, un altre, que és aquest, que a més mira, va dedicat, sembla que hi ha gent de la Plana de Vic, que hi ha gent de la Plana de Vic perquè he vist tuits, pues, cancels de la Plana de Vic, baldufes fetes, tornejades a casa. I aquestes són unes baldufes màgiques que jo us proposo que mentre us les reparteixen us animeu a provar-les. Per què són màgiques? Perquè provoquen l'actitud lúdica. I per què? Perquè promouen la curiositat. I per què? Doncs perquè fixeu-vos, és una baldufa normal i corrent, té un piulet, no? La fareu rodar, però amb una mà la fareu rodar a terra. Va? Aquí no em sortirà perquè no va, però vosaltres que teniu terra, si ho feu bé, la baldufa girarà i es posarà cap per amunt, al món del revés. Proveu-lo a veure què li surt. Què? Aquí no et sortirà, perquè és massa rugós. Aquí. A veure. Algú li surt. Gràcies. Algú li ha de sortir i realment avui... Sí, allà? Molt bé. Aquesta és màgica.
és el món. El món pot posar-se del revés amb una simple baldufa. Moltes gràcies.